El libro serio de l'humor, aquest és el llibre que ha escrit conjuntament a altres companys i companyes, en el qual es tracten de diferents anècdotes, història dels humoristes i mags showmans. Bé, la veritat és que les denominacions podrien ser múltiples. Avui fins i tot escriptor. Xema, bona tarda. Bona tarda. Bueno, escriptor ja quasi em dóna la sensació. Jo quan vaig estar a Madrid a la presentació, a la Fèria del Libro, a mi em feia molta il·lusió que pels altaveus anunciaven en el stand número tal firma libros Antonio Gala, en el stand no sé qué Isabel San Sebastián, en el stand Joaquín Sabina, en el stand libro de Eduardo Aute de poemes, en el stand número tal Arévalo, Bigote Arrocet i Xema, i comparaven amb aquesta gent i dius, hosti, pues sí que soc. Ah, aquí no. Primer de tot, d'on va sorgir la idea de fer un llibre, en aquest cas el Serio de l'humor, en el qual expliqueu anècdotes mil? Bé, això va sortir d'aquest senyor d'aquí, que es diu Toni Antonio, és el president d'una associació que es diu Asumes, que és l'Associació per a l'Humorisme Espanyol, que són moltíssima gent, des d'humoristes, gent d'humorisme gràfic, etc. Però el cert és que jo, quan m'ho van proposar, em van dir, vamos a hacer este libro i tal, nos gustaría que estuvieras tu, perquè jo sóc l'únic català que hi ha de tots ells, i vaig dir, jo vaig dir cap problema, perquè jo ja feia molts anys que jo volia fer això. I m'anava apuntant anècdotes, igual que, per exemple, també vull dir, ara estic preparant un segon sobre el que seria coses polítiques a Lleida que he viscut des del món del funcionariat, també doncs coses que tinc apuntades, coses que passen, que a algú també doncs li sabrà greu, no? Però bueno, aquestes coses ja se sap. Ho dius ja rient, eh? No, perquè vull dir, l'important és riure, però clar, aleshores, amb aquestes, el que seria la segona part, que a l'editor també li va fer molta gràcia, és coses que he viscut des del punt de vista dels anys que jo he estat al món de l'administració pública, i doncs barrejat amb humor. Doncs això va ser el mateix, quan m'ho van dir no vaig tindre problema. Quantes pàgines s'han de fer, en quin tipus de lletra, en quin espai? Perquè jo ho tenia tot. Jo sempre m'anoto coses i m'apunto i gravo i sento una cosa divertida i llavors tinc a l'ordinador ara, perquè abans a la llibreta ara, el fitxero d'humor, el fitxero d'anècdotes, i llavors em va ser molt fàcil, va dir, agafo aquesta, pam, les acabo de retocar i les passo aquí. Aleshores hi havia el problema de com repartirem els calés, perquè això se suposa que el llibre es vendrà molt, i vam dir, no hi haurà problema perquè ho donarem tot a la Creu Roja. Perfecte. O sigui que de seguida vau trobar la solució. Sí, el cert és que el vostre diari, quan ho va traure la setmana passada, i va ficar que ho donava a la Creu Roja, i em va enviar un mail al president de la Creu Roja donant-me les gràcies. Sí, perquè com que es va tramitar tot des de Madrid, ell igual aquí no en sabia res i tal. O sigui que totes aquelles persones que vulguin adquirir aquest llibre, que sigui un llibre per poder llegir a la piscina, a la platja, sí, un llibre divertit, sí. El llibre serio de l'humor, l'únic que han de fer és adquirir-lo en qualsevol llibreria? Sí, jo suposo que en qualsevol llibreria, hi ha grans magatzems, i inclús em sembla que per internet fiques aquí el nom i et surt l'editorial i te l'envien i te'l porten a casa, com aquestes coses que es fan ara. I aleshores, sí, tot el benefici. És a dir, nosaltres no hem cobrat res. És més, els desplaçaments i gastos de promoció de les televisions que hem anat fora i tal, cada un se l'han pagat de la butxaca, perquè així el benefici queda net de la Creu Roja. Clar, perquè això també és una bona obra. Nosaltres, és a dir, de calés no en farem, però som molt generosos, sempre. I vosaltres sempre ho feu tot amb humor, o almenys ho sembla, no? Sí, no, ens divertim molt. A la firma de llibres, a la primera no hi vaig poder ser jo, però a la Fèria del Llibre de Madrid, allà al Retiro, hi va tenir d'intervindre la policia. Per què? Perquè doncs en Pepe Carabias, Arévalo i tal, clar, Bigote Arrocet, tot gent famosa, el senyor Corrales, que sortia al programa del Moreno, que està per aquí, van col·lapsar, es va fer un tumulto de gent, i sé que va tenir d'intervindre les forces de seguretat per poder dir circulen, perquè era un caos. Entre vosaltres us porteu bé? Sí, perquè, vull dir, cadascú fa el seu. Vull dir, avui en dia no som competència, perquè vull dir que cada un d'entrada té un caché diferent, ens movem en zones diferents. Per exemple, la Marisol, que és una gran ventríloca, ella treballa molt el que és la zona d'Andalusia, Castilla-La Manxa i tal, i un poc més a Catalunya, Aragó, Navarra, Rioja, Sòria... Sí, i llavors, quan ens trobem, riem molt. Riem molt explicant anècdotes d'aquestes que hem tret aquí, per això va sortir la idea del llibre, perquè passen unes coses por ahí impressionants. Quines coses els hi passen als companys ja teu que l'heu plasmat aquí als llibres? Jo, el que em fa molta ràbia, per exemple, jo sempre... Generalment, el meu road manager és la meva dona, la que es preocupa que estigui ben il·luminat, que soni bé, que sí que la taula de so, escolta, que tal... I segur que surts bé sempre. Sí. A més, ella no venia del món aquest i n'ha pres molt, per la qual cosa, doncs jo ho vull agrair. Doncs a mi em fa molta ràbia que... Això m'ha passat un parell de vegades, que anàvem als llocs i li diuen, li dius al teu pare que ja pot començar quan vulgui. I ella és més gran que jo,
però això no voldrà que ho diga, però és igual. I això, hòstia, i aquí ho explico, no? Després, amb una actuació amb un creuer, al Golfo de León, que vaig tinguer d'anar a l'hospital del barco, el metge s'escollonava perquè em vaig marejar moltíssim, i ell un fardero li va dir, no, hombre, no, li va ficar una inyecció de no sé què, una altra perquè no vomités, l'altra perquè m'aguantés a dret, i ara, diu, 2 Padres Nuestros i a l'escenario. Sí, coses d'aquestes te'n passen. Però al llibre expliques que al final vas fer l'actuació. Sí, la vaig fer, la del creuer. Una mica marejat. Sí, i a veure, també aquell dia pensava que al Teatre del Creuer també estava mig buit perquè es va marejar molta gent. Però clar, vull dir, tu et trobes allà amb un compromís, no? Després hi ha anècdotes que no són tan gracioses. Potser un dia que estàs amb angines i tu saps que la gent que ens diu tu a vegades surts aquí i fas la rialla i et trobes malament perquè has tingut problemes personals o perquè físicament et trobes malament, però ja saps que els artistes, els periodistes no suspenen mai res. Doncs, i potser has fet, també ho explico, vaig fer 600 quilòmetres després a l'hora d'anar-me pagant, veure el regidor totalment amb el control etilical i em diu, que descansau que te los ganes, i tu dius, desgraciat. Sí, quasi no podia, i això també s'explica, no sempre, o per exemple, aquest cap de setmana, que va donar la casualitat que jo tenia actuacions en un poble a prop de l'Hort de Sant Joan, on hi va haver els problemes aquests amb els bombers, i per cert és que el diumenge, quan anàvem a Arnes, està tocant, i vam trobar la Guàrdia Civil, els bombers que havia de retent i tal, i doncs aquella gent no van voler suspendre la festa major, però es veia que els hi va costar més que els hi arrenquessin una rialla que als altres llocs, no? I a més en situacions límits, en aquest cas que hi ha... Sí, el poble, molta tarda que se'ls havia cremat, els amos eren d'allà del poble. Clar, i hem de pensar també les pèrdues humanes que molts d'aquí de la província i gent, qui més qui menys coneixia algun dels bombers. Sí, l'orquestra va tingué de canviar de dia perquè el dia que havia de tocar, que era una fantàstica orquestra de València, que es diu l'Orquestra València, doncs aquell dia va ser el dia que es va produir i ho van fer tot ahir. Hi ha situacions que a vegades són un problema, o per exemple una actuació que puguis fer, jo la vegada que l'he passat més malament en quant a sortir molt deprimit va ser a treballar en un hospital psiquiàtric, al Pere Mata de Reus. Ho vaig passar malament, però per cert vaig tindre l'orgull professional de que ho vaig fer bé, perquè els metges van dir molt bé i et contractem per una altra vegada, però ho passes molt malament. Hi ha situacions en què la gent es deu pensar que és fàcil i el fàcil és fer-ho que sembli fàcil. Sí, el Groucho Marx deia, el humor és una cosa muy seria. I això hi ha vegades que no és sobretot el que resulta. I a l'estiu què tal, com va, Xema? Doncs podria anar millor. De moment aquesta setmana, doncs, te dic aquesta setmana perquè abans ho parlàvem, anem molt al dia, no? La gent et truquen, has de tindre servei 24 hores igual que les funeràries, perquè et truquen, escolta, demà tens lliure? No, aquesta setmana passada, el dissabte va estar a Xerta, el diumenge a Arnes, que està a prop de... El dissabte que ve, que em sembla que és dia 1, estic al Corte Inglés de Can Dragó. El Corte Inglés, jo hi treballo molt pel Corte Inglés, són una gent molt exigents, però també són molt agraïts. Són molt exigents, per què? Perquè sí, vull dir, ells sempre... Vull dir, les empreses aquestes grans, igual que els creuers, sempre volen una cosa que no pugui fallar res de res, que sigui perfecte, perquè ells, vull dir, el càlcul matemàtic que fan al Corte Inglés és que si aquell senyor que està allí fent l'espectacle no agrada, la gent no compraran. És una cosa, vull dir, a veure, jo suposo que des del punt de vista de màrqueting ho tenen tot estudiat, que jo fa anys que treballo amb ells, ho tenen tot calculat i tal. El que anem aquest dissabte, que és el de Can Dragó, a Barcelona, Sant Andreu, el senyor, ho fem a la planta quinta, que és